associacions presents, amigues i amics, bona vesprada. Venint de camí, reflexionava sobre la paraula residència, una paraula molt present últimament per a mi. El terme que fa referència a fer front de les adversitats de la vida. Transformar el dolor en força motora per tal de superar-nos i eixir enfortides i enfortits de les circumstàncies que alienes a nosaltres ens canvien el rumb de manera imminent. Les persones que en breu ens acompanyaran ací dalt són persones lluitadores, activistes i que han tingut un camí no massa fàcil per arribar. Arribar on estem a dia d'avui, totes elles persones empoderades, perquè cada obstacle al camí ha anat curtint-nos per a poder arribar al dia d'avui, enfront de vosaltres, i dir-vos que hem vingut a obrir-vos el camí a les generacions futures perquè gràcies a persones com Carla, qui tenim el plaer de tindre avui ací, o al nostre company estimat Pedro Cerolo, les generacions d'ara tenim un camí, almenys amb més drets en igualtat. Ja no és temps de silenci, no és moment de donar veu a qui pretén callar-nos i ara tenim a les lleis del nostre costat. No hem de parar en la lluita per la igualtat real, la que mereixem. Sigues com sigues, cullera t'estima. No és només un eslògan o una frase feta amb una important repercussió, sinó que va més enllà. És una manera d'entendre les persones en una ciutat oberta a tothom sense cap discriminació, perquè per damunt de totes i tots estem les persones, sense distinció de raça, creença o elecció sexual. Tot i que encara ens queda molt per avançar, estem aconseguint, entre totes i tots, que la societat on vivim estiga cada vegada més compromesa amb la igualtat i contra qualsevol tipus de discriminació. No podem oblidar que durant molts anys les víctimes d'esta discriminació han estat patint en silenci, sense poder exterioritzar-ho de cap de les maneres, una circumstància que a poc estem canviant. Sigues com sigues, cullera t'estima. Ens indica que anem canviant el paradigma tradicional dins d'un model de ciutat on som lliures d'estimar i que no només oferim hospitalitat, sinó que també el respecte cap a les persones. És un temps, en un temps com el que estem vivint i en una setmana de mobilitzacions i reivindicacions, una taula com la d'avui no és només necessària, sinó que a més és fonamental per anar reconeixent els xicotets avanços que hem anat fent dia a dia. Les institucions hem de ser garantia de les bones pràctiques i, a més, la implicació nostra ha d'obrir i aplanar el camí a les futures generacions. Després d'esta xicoteta reflexió, és moment de presentar a les persones que ens acompanyen en la taula redona. És un plaer comptar avui amb Carla Antonelli, actriu, política i reconeguda activista transsexual dels drets LGTB. Entre 2021 va ser l'Assemblea de Madrid del Partit Socialista Obrer Espanyol, la primera i única dona transsexual d'Espanya a accedir a aquest càrrec. Va ser presidenta de la Comissió de Ràdio i Televisió Madrid i portaveu adjunta de la Comissió de Polítiques Socials, Famílies, Igualtat i Natalitat, responsable de famílies menors i temes LGTBI, una dona lluitadora i valenta. Ens acompanya també Damián López, secretari autonòmic de LGTBI en la Comunitat Valenciana. Ha estat des de sempre un lluitador incansable dins del món de l'esport, en el qual encara existeix molta discriminació i invisibilitat. És un dels impulsors de la candidatura de València al Gay Games del 2026 i gerent del club LGTBI de taekwondo de la ciutat. Continue amb Lara Romero Giner, actual regidora de Turisme, Esports, Diversitat i Participació Ciutadana. Lara és professora d'ESO i batxillerat, també activista dins del Partit Socialista i del col·lectiu CLCS. Una dona lluitadora i valenta, incansable i tot un exemple. Marta, mamà de Chloe. Chloe és una xiqueta transsexual.
xarxes socials una lluita per a defensar els interessos de la seva filla, a qui encara en massa ocasions no la criden per a moderar a causa d'un excés de transfòbia en la societat. Una mare coratge, que no solament lluita per la seva filla, sinó també pels drets de totes les persones. Per últim, en esta taula també comptem avui amb la presència de Maria Rico, amb arrels familiars de Cullera. Maria és membre del col·lectiu CLGS de la Safor, una dona trans que sempre ha estat vinculada en moviments reivindicatius socials contra la discriminació. Una vegada presentades totes les persones participants, demane la presència del senyor alcalde, Jordi Mallol, qui donarà per inaugurada aquesta taula. És un goig veure aquest saló tan ple de gent per a parlar d'una minoria, que és la que representa unes sigles que durant molts anys han estat perseguides, condemnades a estar guardades en la intimitat per una cultura, perquè al final no ens equivoquem, la transfòbia, l'homofòbia, el masclisme, això no és una actitud, és una cultura, i com a cultura s'ha de combatre, i s'ha de combatre amb el més poderós que hi ha per a combatre l'odi i les desigualtats i la indiferència, que és amb la paraula, amb la raó i amb els arguments. Cullera presenta per primera vegada una iniciativa que és el Cullera Beach Pride, la primera edició del Cullera Beach Pride, que no és només un carnaval, com esta matí he hagut d'escoltar en el plenari de la Diputació de València per part de la ultradreta, que el que té lloc a València d'ací poc o a Madrid d'ací 2 setmanes no és un carnaval en el que pareix que es disfressa per eixir al carrer. Aguantar això o aguantar el que esta matí també s'ha dit per part d'un representant d'un grup polític que pareixia estar d'acord amb els drets de les persones LGBT, que és que les banderes tenim que portar-les en la intimitat, però clar, algunes banderes, perquè altres saps que ens agrada a tots veure-les, altres no, altres tenen que estar en la intimitat. Al igual que que cada un sexualment tinga desig, això no pot passar a l'esfera pública. Això cadascú ha de fer-ho en la seva intimitat. Arguments que fan que pel·lícules de Disney com la del soldat Estela i Guia, perquè hi ha que 2 dones que es peguen un bes, hi ha 16 països que no van a poder emetre-la i altres que anuncien i diuen abans d'entrar que això pot fer que tots els xiquets i xiquetes, les xiquetes en aquest cas, que vegin la pel·lícula de Disney, que sapiau, si teniu filles, que igual es fan molleres per el fet de veure una pel·lícula de Disney. Aquests arguments no es poden combatre d'altra manera que amb la raó, que amb taules redones com la d'avui. I per cert, Marta, enhorabona per la completa programació que hem fet, perquè un Beach Pride no és només una festa, que també ha de ser-ho, perquè el caràcter reivindicatiu i festiu és el que també ens permet celebrar tots els reptes que s'han aconseguit, totes les victòries que s'han aconseguit durant molts anys, i així en aquesta taula de luxe que tenim, i a Carla especialment, companya del partit, de molts anys de lluita, treballar colze a colze, trabajaste codo a codo con Pedro, conociste mucho a Pedro, y sé que nos puedes ilustrar mucho en todo ese camino y ahora en el camino que también estás emprendiendo, y que sepas que por mi parte tienes todo el apoyo, en este caso, del Ayuntamiento de Cullera, y como vas a poder comprobar, todo el pueblo de Cullera. Un pueblo diverso, un pueblo abierto, turístico, acostumbrado a recibir a todo el mundo, sea de donde sea, su raza, su religión y su orientación sexual. Esto es lo que somos aquí en Cullera, y os damos la bienvenida y doy paso ya a la mesa. Muchas gracias. Bueno, anem a començar el torn de preguntes.